Hola famílies. Aquest vídeo tracta una mica sobre això. El silenci. El silenci entès com una eina de l'educació, com una eina educativa, que més enllà de les repercussions que creiem que pot tenir a nivell de salut i de benestar en quant a la contaminació acústica, sens dubte és un element fonamental, imprescindible en l'educació. En l'educació i en la teràpia. Per què? Doncs perquè el silenci és un element que pot comportar situacions com aquesta que ara us ensenyaré. Ara mateix, donem un segonet, a veure si es pot veure. Espero que vostè ho estigueu veient. Crec i espero que s'hagi vist. És Canela, que està literalment dormint aquí al camp i que el silenci afavoreix aquest tipus d'estat mental que dona una calma i una tranquil·litat que en altres contextos amb molt de soroll i molt de xivarri evidentment dificulta la tranquil·litat, i això passa amb gossos i passa amb persones també. Llavors, però no només és això que ajuda a la salut mental, això és imprescindible, sinó que a més és una eina educativa, com us deia a l'inici del vídeo, perquè el silenci ens permet fer una cosa que molt sovint la tenim com oblidada o infravalorada i no és una altra que la d'observar. El silenci va molt lligat a l'observació i a una observació que ens aporti posteriorment una sèrie de conclusions i de reflexions que ens ajudin a aprendre. Perquè l'objectiu final és aprendre i millorar aquells aspectes que hem de millorar, ja sigui com a individu, com a gos o com a grup. Però el silenci és una eina educativa molt important, que té molta força, molt de poder, si s'aplica bé i si s'entén bé, ben entesa i ben compresa. Ens pot ajudar a moltes coses i en els gossos pot ajudar-los a comprendre millor el món on viuen, que és un món, ens agradi o no, és un món humà i que està ple d'invents, de dinàmiques humanes que comporten moltes d'elles molt de soroll i una mica això, una mica en aquest sentit va per aquí la temàtica i Canela, hola, bon dia. I una mica va aquí el tema d'avui, no? I això, el silenci és un recurs educatiu imprescindible i que, com acaba de passar ara mateix, el silenci s'ha acabat i degut a això, a que ha passat una persona amb altres gossos i llavors el silenci es pot veure interromput en el moment que menys t'esperes i de la manera que menys t'esperes.
i menys en un entorn, diguem-ne, urbà encara molt més, no? Però bueno, en un entorn així més natural també pot passar, evidentment perquè la pressió humana està a tot arreu, no? I això és lògic i ens agradi o no, és així. Llavors, però el que volia i el que sí que m'agradaria traslladar en el vídeo és que el silenci aplicat a casa i aplicat fora de casa i d'una manera doncs, ben entesa pot fer que el nostre gos pugui entendre millor molts aspectes i bueno, comporta una metodologia i una manera de fer i unes pautes educatives i terapèutiques ben aplicades, però és una de les eines i un dels elements fonamentals en l'educació canina i també la humana. No ens oblidem, però és una eina educativa que també podem aplicar en entorns educatius humans i que pot implicar molts avantatges en molts sentits i que la nostra ment i el nostre cervell poden sentir-se i ser beneficiosos de tot el que comporta diguem-ne, acompanyar la ment a estats mentals que comportin aquesta serenor, aquesta tranquil·litat, aquests moments de baixar moltes revolucions, molts estímuls i d'estar amb un mateix. Per tant, això ho anirem treballant en altres vídeos també, comentant una miqueta, però que en definitiva és això. Així que, espero que us hagi agradat el vídeo. És un vídeo així molt resumit, molt per sobre, però que a mode de reflexió penso que pot aportar això, una reflexió una mica més fresca del que comporta i pot ser l'educació canina i que el silenci és un element, sota el meu punt de vista, imprescindible. Així que m'acomiado fins aquí. Canela s'ha tornat a jeure un altre cop, no sé si la veieu, no tan tranquil·la com abans, però aquí està i això, m'acomiado i ens acomiadem fins al proper vídeo. Moltes gràcies i fins la propera.